L'alcaldessa de la Pobla, regidors i diferents treballadors de l'Ajuntament donaren la benvinguda als becaris que este mes estaran fent pràctiques al consistori. Són 24 persones que formen part del programa La Dipute Beca i que podran compatibilitzar l'aprenentatge i cobrar un salari. Són estudiants que bé estan a la universitat o bé fent formació professional. Jo sóc la mama de la beca. Jo he aprofitat ara els temps de crisi per estudiar. Estic fent d'infermeria i m'han concedit la beca i estic contenta d'aprofitar el temps. Em sembla molt bé perquè jo, de fet, la segona vegada que ja l'he agarrat, la agarré fa dos anys, cosa que he tingut altra volta requisits perquè me la tornen a donar i m'han ficat en el mateix departament, doncs estic molt content perquè m'ha agradat molt l'altra vegada, puc seguir profunditzant més en el que aprengui l'altra vegada. Doncs estic molt content i, a part, els diners també venen bé. El regidor de Joventut manifestava que s'ha volgut donar oportunitat a tots independentment de la branca d'estudis que estigueren fent. Tots ells podran ara agafar experiència en el que és treballar a l'administració pública. Han conegut també els que seran els seus tutors. Ells ajudaran en el seu treball al personal del consistori durant el mes que estiguen de pràctiques. Entre el mes de juliol i agost, 66 persones hauran tingut l'oportunitat de disfrutar d'esta beca d'estiu.